Molt breument sobre Europa. És una vergonya autèntica ser diputat europeu català. És una vergonya. Tal com ens tracten i tal com ho fan. Una vergonya. No els hi vull donar la satisfacció de renunciar. Aquesta no la donaré. Aguantaré fins al final. Però penseu una cosa, que aquí no se sap prou, i és que el PP espanyol té infiltrats tots els òrgans de la Unió Europea. El cap de gabinet del president del Parlament, el president del Parlament és un hooligan del PP. El senyor Tajani és un hooligan autèntic del PP, oi? Bé, doncs el seu cap de gabinet és un espanyol. El que fa les declaracions, aquell senyor que té un nom grec, oi? Que fa les declaracions en nom del Parlament Europeu està casat amb una senyora del PP. És a dir, els tenen tots infiltrats i controlats. Nosaltres ara us puc dir diverses coses. L'una, jo avui mateix m'he posat en contacte amb alguns amics importants, a mi em sembla que ben situats, no amb els caps grossos, mai tan ben dit, oi? No amb els caps grossos d'Europa, entre altres coses perquè no hi tinc accés, pobre de mi, soc massa petit, però sí amb algunes persones, i els he dit que o algun d'aquests grups, per exemple el meu grup, el grup Verds ALE, o comença a fer declaracions contundents en favor de la democràcia en aquest país, o jo no podré continuar formant part del seu grup. I amb mi en marxaran 6 diputats. M'he posat en contacte amb Bàrbara Spinelli, que per molts no deu voler dir res, diríem, oi? Però és filla de l'Altiero Spinelli, un dels grans fundadors, que va ser empresonat, un dels grans fundadors de la Unió Europea. L'edifici del Parlament Europeu, quan s'entra per la plaça Luxemburg, porta el nom del seu pare, Altiero Spinelli. Bé, m'he posat en contacte amb la seva filla, que és una amiga nostra i col·laboradora nostra extraordinària i que està movent firmes i tal, perquè fem una acció conjunta. I tenim previst, en Jordi Soler, del meu grup, en Ramon Tremosa i jo, tenim previst de crear properament, ara quan puguem, aquesta setmana és molt dolenta allà i per tant el moviment és difícil perquè és el que se'n diu Setmana Verda, que vol dir que tots els diputats estan escampats pel món amb delegacions diferents i per tant costa molt aquesta setmana de coincidir, però a partir de dilluns sí, tornarem a ser tots allà. Aleshores, crearem el que se'n diu un friendship group, un grup d'amistat català, al qual s'hi adheriran molts, dotzenes de parlamentaris europeus, perquè el fet que els grossos no estiguin amb nosaltres no vol dir que no hi estiguin els diputats de base. No ho vol dir. Això és també el que està movent, per exemple, la Bàrbara Spinelli, el que estem movent entre tots. I a través d'aquest friendship group farem accions, i volem que siguin accions contundents. Recordeu que l'endemà de l'empresonament dels 2 Jordis, a davant del Parlament Europeu, vam fer ja, amb molts diputats forasters, vam fer ja una manifestació important, hi havia un centenar de persones. Ho vam fer l'endemà mateix. Per tant, d'accions en farem, i en farem en el ple, almenys jo penso fer-ne. Per tant, des d'aquest punt de vista, creieu-me, el nostre poder és petit, però l'hem de fer servir tot. I sobretot hem de fer servir les aliances amb tots els altres amics que estan a favor de la llibertat i de la democràcia. Perquè no tothom és poc demòcrata a Europa, tot i que n'hi ha que en són. Tercera cosa que volia dir. No sóc jo aquí per donar consells a ningú, però em sembla, amb tota franquesa, són les organitzacions, les que siguin, les que han d'organitzar coses. Però em sembla que hem de fer accions contundents, coratjoses i ràpides. I ràpides.
es faci el que es faci, creieu-me, hi ha dues qüestions molt importants, i perdoneu-me que ho recomani. La unitat d'acció és d'una importància extraordinària, és un dels valors que tenim, i el pacifisme, sisplau, que ningú perdi el cap, que ningú perdi el seny, tot i que a vegades tens el seny a punt de perdre. A punt. Però que ningú el perdi, sisplau, sisplau. Unitat i pacifisme. Això sí que és el que s'entén per tot arreu i entenen a Europa. I veuen qui són els salvatges i qui són la gent demòcrata i pacífica. Per tant, això mantinguem-ho, mantinguem-ho. I una última cosa, amb tot el respecte per les decisions que puguin prendre els partits polítics i els amics que ho veuen més clar o que ho veuen menys clar. Des del punt de vista d'un que treballa a Europa, el dia 21 hem d'anar a votar. Hem d'anar a votar. Per què us ho dic? Per què us ho dic? És una convocatòria il·legítima, ja ho sabem, perquè ells que s'omplen la boca de la llei i del dret, resulta que és l'únic, el president de la Generalitat, el que pot convocar unes eleccions. Però, si els hi deixem el terreny lliure, llavors guanyaran i a Europa diran: veieu com teníem raó, que no éreu la majoria? Això ens diran, a sobre això ens diran. No podem permetre que ens ho diguin. Hem d'aprofitar tots els forats. Ho he dit abans sobre el president Puigdemont. Ell ha aprofitat espais de llibertat a Brussel·les. Aprofitem tots els espais de llibertat que encara ens queden, que ens en queden pocs, perquè una lectura bona d'una victòria el dia 21 seria molt important, més que per nosaltres, que també ho seria per Europa. Sisplau. Sisplau, anem a totes, fem-ho junts, fem-ho pacíficament i aprofitem tots els espais per dir que nosaltres som lliures, que nosaltres hem desconnectat, que nosaltres ja som una república nova. Gràcies.